Hola, som l'escola SEAT. Aquest és el nom del nostre projecte, al barri de la Marina abans i ara. Ara us explicaré les hipòtesis que van fer les tres classes sobre les diferents fotografies. Fotografia 1. Van pensar que això podia ser l'Ajuntament, l'escola SEAT o una fàbrica. Fotografia 2. Van pensar que això podia ser una fàbrica, camp esportiu o un menjador. Fotografia 3. Van pensar que això podia ser el cementeri de Montjuïc o el començament de la muntanya. Fotografia 4. Van pensar que això podia ser la granja de Can Clos. Fotografia 5. Van pensar que això podia ser l'avinguda de Gran Via de les Corts Catalanes o el passeig de la zona franca o la bàscula. Fotografia 6. Van pensar que això podia ser la biblioteca, l'escola SEAT, un cementeri i un hotel. Itinerari d'investigació. Vam sortir de l'escola SEAT i vam creuar el passeig de la zona franca fins a arribar al jardí de Can Ferrero, on ahir estava el centre cívic Casa del Rellotge. Per al carrer Foc vam anar a la bàscula, on es passaven els camions que portaven pedres de la pedrera. Vam creuar el carrer Foc i vam arribar a la masia Can Mestres, l'única masia que queda al nostre barri, la Marina de Port. Per al carrer Ferrocarrils Catalans, on abans hi havia una via de tren, vam anar a la plaça de les Matemàtiques, on hi ha una pedrera situada al costat d'una església. Per carrer Mineria i al passeig de la zona franca, finalment arribem a l'Empara Z Philips. Per Amnistia Internacional i al CAP La Marina i la Biblioteca Francesc Caldel, que aún segueix encén edifici de les làmpades Z. Girant, anem al carrer James Adams, on està l'edifici anomenat El Graner i els Jardins dels Drets Humans. I per al carrer Foneria tornem a la nostra escola. Què signifiquen els noms dels carrers del nostre barri? Els noms dels carrers també ens ajuden a conèixer el passat i el present del nostre barri. La pedrera del Mussol o Ferrocarrils Catalans fan referència a que hi havia una pedrera i que hi passava un tren de mercaderies. Foc, mineria, els forns, passeig de la zona franca fan referència a l'època industrial. Amnistia Internacional i Jane Addams són carrers nous i tenen a veure amb els drets humans. La Quimeta i el Magí són els gegants del nostre barri, la Marina de Port. Ells ens ajuden a entendre el passat. La Quimeta és una paisatera i recorda que a Can Tunis hi havia una platja. Els veïns i veïnes s'anaven a banyar i molts eren pescadors. El Magí és un pagès i recorda que al barri hi havia molts camps de cultius i moltes masies, però ara en queda una, la masia de Can Mestres. La masia de Can Mestres. La masia de Can Mestres està situada en el barri de la Marina de Port a Barcelona. Va ser construïda a principis de l'any 1900. Aquesta masia la va heretar un pagès anomenat Benvingut Mestres. Cultivava verdures, fruites i hortalisses i era una petita granja d'animals. Antigament, per treballar la terra s'utilitzaven eines com el pals, la pala i el rasclet, i moltes més. I també hi havia un carro per transportar materials. Per regar l'hort de la masia s'utilitzava l'aigua d'un pou, però amb els anys aquesta aigua va deixar de ser potable perquè es va contaminar per les escombraries que hi abocaven a la muntanya de Montjuïc. L'any 1997 va deixar de ser utilitzada com a masia perquè l'Ajuntament se la va quedar amb la condició que fos una granja escola perquè els alumnes de les escoles la poguessin anar a visitar. I actualment serveix d'hort urbà perquè els veïns poguessin cultivar les seves plantes. És l'únic edifici d'aquest tipus que queda en aquest barri.
Després el pedres de Montjuïc se va començar a utilitzar a l'època del Romans fa més de 1.000 anys. La Sagrada Família, la Casa Milà i la Iglesia de Santa Maria del Mar són edificis de Barcelona que es van construir amb pedres de la Pedrera de Montjuïc. La bàscula és on pesaven les pedres de la Pedrera de Montjuïc i després se les transportaven els camions fins al seu destí. Les llambordes són pedres que venen de la Pedrera de Montjuïc. Tenen forma rectangular i s'utilitzen per fer carrers. Més tard es van fer moltes fàbriques al barri. Can Ferrero és una d'aquelles fàbriques que feia galledes de ferro i altres utensilis metàl·lics que van ser substituïts per els de plàstic. Llavors van tancar les portes de la fàbrica i van enderrocar tota la fàbrica. Només va quedar les oficines reconvertides en centre cívic Casa del Rellotge. Lámpara Z. Lámpara Z és una empresa que fabricava bombetes. L'any 1914, Lámpara Z va començar a treballar amb Philips. Avui en dia, el lloc on estava la fàbrica de Lámpara Z es coneix com Aia Philips. El centre d'expressió corporal i la biblioteca eren el fort de la fàbrica. El cap de la Marina era on li donaven forma al bucle. El bingo i el guala eren on muntaven la bombeta. L'oficina d'atenció ciutadana i Pepita Cassanelles eren el menjador de la fàbrica. El jardí dels drets humans era on descansaven o es jugaven els treballadors de la fàbrica. És necessari saber la importància que va tenir la fàbrica SEAT a la nostra escola i al nostre barri. La nostra escola té el nom de la fàbrica SEAT, ja que els edificis que l'envolten la fàbrica els va construir per als treballadors i famílies de la fàbrica SEAT. A l'any 1953, SEAT va crear un cotxe que es diu SEAT 1400 i va crear l'altre que es diu SEAT 600. És el més venut d'aquella època. A partir de llavors es va decidir formar els aprenents que després treballarien a la fàbrica i per aquest motiu es va crear l'Escola de Formació d'Aprenents SEAT. Aquestes són les nostres conclusions. La foto número 1 són la fàbrica de Lámpara Z, perquè identifiquen actualment aquests edificis. Per exemple, el bingo o el cap la Marina. Foto número 2. És el primer fàbrica de Lámpara Z perquè aún no es va construir una part del passeig de la zona franca. Foto número 3. És una pedrera de Montjuïc. Foto número 4. És la masia de Can Mestres. Foto número 5. No concretem bé en carrer del barri, però creiem que és el passeig de la zona franca o la carretera del Prat. Foto número 6. Que actualment aquest és el centre cívic de la Casa del Rellotge. Així que això és tota la fàbrica de la Can Ferrero. Aquest és el nostre projecte. Espero que us hagi agradat.